tot el tipus de brutalitat policial que hi ha hagut aquesta setmana, ja sigui amb atropellaments, amb càrregues completament innecessàries, atacant-nos a nosaltres que som un moviment violent coordinat, quan nosaltres entenem que la violència són ells. This is something that is not only about this weekend, because in the 1st of October of 2017 we saw the people trying to vote and the police going against. En Miquel Buch és el personatge principal de totes aquestes càrregues, però és tot el govern el que permet aquesta onada repressiva sense precedents. És per això que demanem la dimissió en bloc del govern per depurar responsabilitats.